El Mago Pop ha embarcat avui cap a Nova York amb un avió de la companyia Level que du la seva imatge i el seu nom imprès. Aquest estiu, Antonio Díaz començarà una gira als Estats Units. Al juliol farà funcions al teatre que ha comprat a la ciutat de Branson, a l'estat de Missouri, que és una de les capitals mundials de l'espectacle en viu. Després, a l'agost, aterrarà a Broadway, al MAC de Badia del Vallès, i estrenarà en anglès l'espectacle Nada és impossible, que va presentar al Teatre Victòria de Barcelona.